dir-vos que aquest projecte, tot i que està liderat per l'Institut IS Global de recerca, no seria possible sense la col·laboració de molts altres centres de recerca, que són els que apareixen a l'esquerra d'aquesta diapositiva. I, a més, tampoc seria possible sense el finançament de diverses fundacions i institucions, com pot ser la ERC, que és a nivell europeu, la HEI, que és d'Estats Units, i la Fundació AXA, que és la que ha permès que avui puguem estar fent aquesta presentació i aquesta trobada amb tots vosaltres. Jo sóc la Mireia Gascón, sóc investigadora de IS Global i seré la persona que portarà tota aquesta sessió, però, evidentment, doncs, al llarg de la sessió ja veureu que hi ha molts altres investigadors que us aniran presentant diversos aspectes del projecte. Següent diapositiva. Com funcionarà una mica la trobada, perquè així serà més fàcil al llarg de tot el procés. Hem dividit la sessió en quatre parts. Les tres primeres parts ocuparan uns 3/4 d'hora, que és on us presentarem alguns aspectes del projecte BISC. També procurarem anar resolent alguns dubtes que ja ens heu fet arribar a través del formulari. Allà on veieu aquest símbol d'interrogants és on hem adreçat algunes de les qüestions que ens heu fet arribar. I les que no adrecem durant la presentació, les adreçarem a la quarta part de la sessió, que és on farem les preguntes i respostes, que ens podreu també fer arribar durant aquesta sessió, d'acord? A baix de tot de l'eina aquesta Zoom hi ha una icona que posa preguntes i respostes o questions and answers, no sé en quin idioma ho teniu. Allà vosaltres ens podeu fer arribar les preguntes o també comentaris i en el moment adequat doncs ja us respondríem i adreçaríem a aquests dubtes. I finalment, com he anat dient abans de començar, per fer la sessió una mica més amena i també per conèixer-nos una mica més entre nosaltres, farem servir una eina que es diu menti.com, que es fa servir a través del telèfon mòbil i, per tant, us demanem que el tingueu a mà per poder anar fent aquesta activitat de manera àgil. I, de fet, ja passem a fer la primera pregunta a través d'aquesta eina, en la que us preguntem ja la primera pregunta d'aquesta sessió, d'acord? Per poder fer això, heu d'anar a menti.com a través del mòbil i introduïu el codi que apareix en pantalla, que és el 33599012. I la pregunta és en quina etapa del projecte BISC esteu, perquè si bé alguns, ja, els nens ja estan arribant quasi bé als 2 anys de vida, doncs moltes altres mares o pares, també, evidentment, també acabeu de començar aquest estudi, no? I, per tant, potser esteu en el primer trimestre de l'embaràs. I bé, anem veient les respostes. Anem esperant una miqueta perquè si hi ha 85 participants, aquí ens falten resultats. Veiem que de moment no n'hi ha cap que hagi acabat de néixer. Aviam si n'apareix algun. Bueno, més o menys està la cosa equilibrada. La majoria ja són famílies que el nen ja ha nascut i que ja ha fet algunes de les proves segurament amb la Muriel, ja hi heu parlat, que després també ens explicarà una mica tot plegat. Mira, ja en tenim un que ha nascut fa poc. Recordeu que ens podeu fer arribar preguntes i respostes al llarg de la sessió. Nosaltres estarem pendents d'aquestes preguntes a través de l'eina de preguntes i respostes que teniu a baix a l'eina de Zoom. Molt bé. Bé, la majoria de nanos doncs, ja han nascut, de les famílies que avui esteu aquí participant. Donarem una mica més de uns quants segons més i si no hi ha ja procedim a la següent diapositiva, d'acord? També és veritat que ara és el primer cop que fem servir el menti.com. Després, a les pròximes preguntes, ja la cosa ja serà més àgil. Bé, doncs, continuem. La majoria sou famílies doncs, que els nens ja han nascut, també és normal perquè ja ens coneixeu més.
i ja sabeu una mica de què va el projecte BISC. I en tot cas, ara ja procedim a la primera part de la presentació, que és la benvinguda, i que portarà o començarà el doctor Jordi Sunyer, que és l'investigador principal d'aquest projecte. Bon dia. Doncs, primer de tot, dir que estem molt agraïts, que sens dubte ens agradaria molt més fer un acte presencial i veure'ns les cares. Però bé, és el que toca. També té algun avantatge fer això, fer-ho així, perquè, de fet, segons com és més còmode. I començar només agraint-vos doncs, l'estar aquí, però sobretot el participar en aquest projecte. No? BISC és un projecte de recerca i el projecte es fa perquè hi ha moltes coses que desconeixem i, de fet, el que nosaltres volem amb aquest projecte és crear nou coneixement, no? de moltes de les preguntes que no tenim resposta encara. De manera que la vostra participació és purament altruista i per compromís amb els altres i per donar doncs, solució a problemes que en aquests moments tenim. No? Aquí veieu quatre cares que som ben bé els responsables del projecte, però aquesta diapositiva hi haurien d'incloure més de 50, oi, si incluïm els estudiants, quasi 70 persones que en aquests moments estem desenvolupant aquest projecte. És a dir, és una tasca ingent de molta gent. 25 d'aquestes persones estan finançades pel projecte. És a dir, hi ha un esforç econòmic molt gran per dur aquest projecte. Imagineu-vos 25 sous. És a dir, que és d'una gran complexitat. I aquí veieu les cares, a més de la meva, en Jordi Sunyer, que podria dir que vaig ser el que vaig tenir la idea inicial del projecte, però també en Payam Davant, que també és un dels que va aconseguir doncs, una part important de la financiació presentant-ho a una fundació americana. I la doctora Lola Gómez Roig, que és la cap del servei de l'Hospital Sant Joan de Déu, doncs que dins el que es diu BC Natal, que inclou la maternitat i Sant Joan de Déu, participen en aquest estudi, i la doctora Elisa Llurba, que és la cap de servei d'obstetrícia i ginecologia, també de l'Hospital de Sant Pau. Nosaltres som, com dic, els responsables i el que deia, aquí hi ha moltíssima gent involucrada. Doncs, ens heu fet arribar una sèrie de preguntes i el que ara explicaré és a partir d'aquestes preguntes. No? Què sabem i què no sabem dels efectes de la contaminació? I per respondre a aquesta pregunta, el que jo faré és explicar en un minut els orígens de l'estudi. I l'origen de l'estudi és un estudi que vam fer a Barcelona els anys 2012-2014 amb més de 3.000 escolars, que era, es podria dir, el primer estudi que es feia en el món sobre l'impacte de la contaminació en el cervell en humans. Les dades prèvies només s'havien fet en animals i el que nosaltres vam fer en aquests 3.000 escolars és mesurar la contaminació a dins de l'escola i a fora al pati, i amb estudis repetits en els 3.000 estolars veure com anava creixent el seu cervell, com s'anava conformant aquest cervell. I aquí veiem que dues línies que ens ensenyen que, evidentment, entre 7 i 9 anys d'edat el cervell va creixent i les seves funcions van creixent, però creix d'una manera diferent en els nens que anaven a escoles amb més contaminació, que és la corba de baix, que els nens que anaven a escola amb més contaminació. Els nens que anaven amb escoles amb més contaminació, que és la corba d'edat, va de baix, creix menys que els nens que anaven a escoles amb menys contaminació, que és la corba d'edat. El que no vam poder arribar a respondre en aquell estudi és si aquest efecte en l'alentiment de la maduració del cervell
és permanent o es pot revertir si desapareix la contaminació. I nosaltres teníem evidències, perquè vam poder reconstruir l'exposició a contaminació al llarg de tota la vida d'aquests nens, que potser si la contaminació era l'inici de la vida, quan el cervell està creixent d'una manera molt més ràpida, és a dir, abans dels 4 anys, pràcticament el 90% del que arribarem a aprendre al llarg de tota la nostra vida ja ho hem après, és a dir, la conformació del cervell, el 90% d'aquesta conformació s'ha fet abans dels 4 anys, doncs la pregunta que ens fèiem és si estudiem l'impacte en el cervell abans dels 4 anys, sobretot durant la vida prenatal i els primers mesos de la vida i els primers anys de la vida, podem veure si aquest efecte és més profund i ja queda permanentment i queda com un impacte pel reste de la vida? I aquest és l'origen de l'estudi. Anar a l'embaràs i anar als primers anys de la vida. Doncs, la següent, com ho fem, això? Doncs, aquí ens pregunteu quins nivells de contaminació estem exposats segons la localització. Doncs, el que passa és que l'embaràs de totes vosaltres no és el mateix, és a dir, malgrat totes viviu a Barcelona o a la perifèria, cada embaràs té una exposició a la contaminació diferent. Per què? Perquè els nivells són diferents en funció del lloc on vius i et mous. I això ho demostra aquest mapa que hi ha a l'esquerra que vam fer a partir de l'estudi anterior, l'estudi Breath. És a dir, no és el mateix viure en una zona i moure't per una zona que en una altra de Barcelona o en el centre de la ciutat és on hi ha més contaminació. I els embarassos no són els mateixos, no només en funció del lloc on vius, sinó també del moment en què tens l'embaràs. I, per exemple, a la dreta teniu resultats ja preliminars del projecte VISC, on veieu els nivells de contaminació vostres en funció de les dues primeres columnes, si eren a l'exterior de la casa, les dues del mig, a dins de les cases, o les dues darreres durant tot el dia amb les motxilles o els tubs que portava a sobre durant tota una setmana. I veiem que, per exemple, els nivells de les dones que veu estar embarassades abans del Covid són més alts, que és la columna vermella, són més alts que els que van estar embarassades després del Covid. I això també podria passar en diferents períodes de cada una d'aquestes dues etapes. És a dir, cada embaràs és diferent en funció del lloc on vius i en funció del temps en què tens l'embaràs. I això fa que ara, en aquests moments, doncs, puguem després obtenir les dades del desenvolupament del cervell dels vostres fills, doncs veure si aquelles que han tingut un embaràs en què s'han contaminat més, això té un impacte en aquest cervell. Doncs, a més de la contaminació atmosfèrica, estudiem altres factors que tenen a veure amb la vida urbana, que creiem que són els més determinants de l'embaràs en una ciutat. I, per exemple, aquí tenim dades de VISC, també preliminars, del soroll. I amb les dades de soroll que heu aportat cada una de vosaltres en les visites que us fèiem a les cases, hem pogut fer un mapa ja de soroll, malgrat que l'estudi no està acabat, aquestes dades són preliminars, i sabem per cada un dels carrers de Barcelona quin és el nivell de soroll. I aleshores veiem que, per exemple, el vermell hi ha molt més soroll que el groc, i veiem de nou que al centre de la ciutat doncs hi ha molt més soroll que si una viu a Sant Martí o viu a Sants o viu a Horta o Sant Gervasi. Doncs soroll és una de les altres coses variables, determinants, que creiem més fonamentals. I també estem molt interessats i estem dedicant esforços a mesurar el nivell d'estrès, per exemple, a través d'hormones que mesurarem en el cabell, o qüestionaris,
o també l'activitat física a través de els mòbils i els actigrafs que us posàvem. Doncs aquestes són les variables més importants que estudiem. I amb tot això, l'estudi aquest el que fa és constituir el que en diem una cohort. El cohort és una generació, és un terme que ve de les legions romanes, que és tot un grup de gent que té en comú que han nascut en una època semblant. I aquesta gent se seran sempre aquesta cohort per la resta de la vida. Doncs el que nosaltres fem és mesurar una sèrie de fenòmens com l'exposició a la contaminació o les imatges de les ecografies o les ressonàncies. I l'estudi està dissenyat per ordenar aquests esdeveniments que van passant a la cohort i després relacionar-los. Com que estan ordenats en els temps, podem relacionar el que anava primer, el nivell de contaminació a l'embaràs, amb el que ve després, com està els testos neuropsicològics als 6 mesos d'edat. De manera que la voluntat d'aquest estudi és identificar les causes ambientals durant l'embaràs, en la salut reproductiva, i després en els nens, en el seu desenvolupament, en el seu creixement i en la seva salut. I aquí passo la paraula a la doctora López, la Gómez Roig. Bon dia a totes i a tots. Jo intentaré respondre a la pregunta de per què l'embaràs és un període important i un moment crític on el que és l'ambient, la contaminació de l'aire, el soroll, totes aquestes interferències que ens envolten, que ha comentat el doctor Sunyer, poden afectar, no? I jo voldria fer èmfasis, que on veieu aquesta figura, que hi ha un període de la vida que és quan el bebè s'està formant, és a dir, al principi de l'embaràs i durant tota l'evolució de la gestació, que és fonamental, on s'ha demostrat, i nosaltres ja sabem, que tot allò que passi al voltant de la mare, de la dona embarassada, té influència en com es desenvolupa aquest bebè i també influirà en la seva salut un cop hagi nascut. És a dir, quan sigui un nounat, quan sigui un infant, i inclús tot allò que passi durant l'embaràs pot influenciar en la salut a l'edat adulta. Per una altra banda, ja també estem estudiant i també creiem que és molt important el període periconcepcional. És a dir, allò que li passi a la parella, que també participa, evidentment, en l'embaràs, també és important. És a dir, els homes, les dones que estan buscant embaràs, també hem de vigilar com tiren a l'ambient que els envolta, perquè també podrà determinar la salut futura d'aquests nens, inclús quan siguin més grans, i això també influenciarà a altres generacions. I quan parlem d'ambient, de què estem parlant? Doncs estem parlant de diverses coses a la vegada. Coses que nosaltres potser no controlem, no? Que depenen més dels governs, de les polítiques, de l'economia, però que és important. Prova d'això és aquest estudi que està financiat, que és la contaminació de l'aire, però després hi ha altres coses a l'ambient que també hem de vigilar i que també són importants, com seria els químics, les radiacions, la contaminació de l'aigua, tot allò que nosaltres ingerim per l'alimentació. L'alimentació és molt important que sigui molt sana i que no estigui associada a químics, i evidentment tots els nostres costums i hàbits de vida, com seria el consum del tabac, el consum d'alcohol, etc. I l'ambient també inclou el tema del Covid, també inclou les infeccions, allò que pugui passar mentre estem embarassats. I per això hem posat també aquesta fotografia del Covid, perquè no ho podem deixar a banda, perquè forma part també de la nostra vida actual. Següent. I què és el que sabem en referència a l'ambient i a l'embaràs? Doncs nosaltres, i amb altres projectes que hem fet i els que ens dediquem amb la recerca centrada en aquest tema, sabem que tot allò que envolta la dona embarassada, i el major coneixement que tenim és al voltant de la contaminació de l'aire, afecta i pot afectar a el que és la funció de la placenta.
I tot allò que pugui afectar a la placenta pot implicar que durant l'embaràs hi hagin algunes complicacions, com serien nens, que els bebès, que els costa més créixer de manera adequada durant l'embaràs, parts que poden ocórrer una mica abans d'hora, és a dir, tenir parts preterma, dones que, per culpa de l'afectació de la placenta, també desenvolupen problemes de tensió arterial durant l'embaràs, el que diem la preeclàmpsia, i també, com ja ha explicat el doctor Sunyer, doncs ara estem amb aquest estudi mirant com tot això pot afectar el que diem neurodesenvolupament del bebè. És a dir, mirem, ja ho sabeu, mitjançant ecografies, com s'està formant aquest cor, aquest cervell, també com funciona el cor, per veure com afecta l'aire a el que és el funcionament del cervell i del cor. I també, només comentar ja per acabar, que donem la paraula a l'autora Yurba, que bueno, tenim com dues èpoques de l'estudi. La que vam començar abans sense Covid i la que tenim ara amb el Covid, i això també ens ajudarà a saber què ha passat amb tot aquest tema de la pandèmia. I ja dono la paraula a la meva companya, l'autora Yurba. Bé, bon dia. La meva part, el que volem és respondre una mica al com estem ara, no? en quin moment de l'estudi estem. I hem de dir, i us hem de felicitar a totes vosaltres i a tots vosaltres, perquè ahir precisament vam arribar al voluntària número 1000. Això és una gran fita per tots nosaltres. Com us hem explicat durant aquesta presentació d'avui, nosaltres hem treballat molt i vosaltres també heu treballat molt, així que això és un mèrit de tots i totes. I estem super, super contents de que, malgrat tot el que ha passat aquest any, hem mantingut aquesta inclusió de famílies. Aquestes famílies han estat interessades a continuar participant malgrat la situació Covid. I, per tant, és una gran satisfacció de que visquem en una ciutat i en un país en què la gent, no? Som tan solidaris per bueno, trobar respostes a aquesta qüestió que és tan fonamental, que és com millorar, no, el nostre ambient per assegurar, doncs, la salut de les futures generacions. Si veieu una mica el gràfic aquest, el que volem representar aquí és que, clar, això és un estudi que va començar exactament el 16 d'octubre de l'any 2018. Per tant, portem una miqueta més de 2 anys i les famílies esteu en diferents punts de l'estudi, no? Hi ha famílies que s'acaben d'incorporar ahir mateix, és a dir, estan a primer, principi de segon trimestre de gestació, i hi ha famílies que han tingut el seu bebè i que pràcticament té 2 anys, no? O sigui que estem creixent, no? Estem en una fase de creixement encara de l'estudi, no? Que us esteu fent grans, tant les mares com quan neix el bebè, els bebès, no? I ara, fonamentalment, doncs, és el moment en el que ens trobem. És la gestació d'aquest estudi, és el moment en què estem fent créixer l'estudi i, per tant, encara estem molt al principi, no? Us explicava el doctor Sunyer al començament de la presentació avui com les dades de l'estudi que es va fer amb nens en etapa escolar, doncs vam començar a tenir resultats, doncs, bastant després de que aquells nens haguessin participat, no? Per què? Doncs perquè ara estem a moment de recollir tota la informació, de recollir tot el que vosaltres, amb la vostra participació, ens heu permès conèixer de les circumstàncies de les vostres gestacions, del vostre ambient, de les vostres parts, de com està el bebè, i estem ongoing. Veieu que quasi totes esteu ja tenim les dades d'aquestes dades de la gestació, perquè moltes de vosaltres ja esteu o bé al final o bé ja heu tingut el vostre fill, però veieu que aquesta gràfica d'aquí encara ha de créixer, no? A mesura que passi el temps, que els propers mesos, si tornéssim a fer una presentació, veuríeu que ja pràcticament no queda ningú en aquesta etapa i estàveu totes en aquesta altra etapa, eh? Però això no vol dir que no tinguem aquestes 1.000 participants i els 1.000 o els 1.000 fills que heu tingut, no? Que també estaran en algun moment, no? A l'estudi implicats. El nostre objectiu és arribar a les 1.200 participants, i això esperem que ho arribem a fer, doncs, just per Setmana Santa, una coseta així. Alguns de vosaltres ens heu fet arribar preguntes en relació a si tenim resultats. Ja sabeu que sí que us hem enviat algunes dades sobre la contaminació en el vostre llar, però, no tenim, com us deia, estem a la part de la gestació de l'estudi, no tenim encara el nostre bebè d'estudi VISC,
Tardarem un temps en tenir-lo perquè ara és la fase de recollida de totes aquestes dades i, per tant, us demanem una mica més de paciència a l'hora de tenir resultats. Per altra banda, també ens heu preguntat doncs, com ajudar, no?, a fer créixer encara més aquesta família, arribar en aquests 1.200 participants. Jo crec que amb la vostra experiència, si expliqueu això a altres mares, a altres famílies que estiguin en un procés de gestació i que vulguin unir-se, ja sabeu, que contactin a través de la nostra web. Cada vegada hem flexibilitzat una mica les zones de Barcelona amb les que estem treballant, que són totes, inclús l'àrea metropolitana també està inclosa. I res, amb el vostre entusiasme, explicant, no?, que esteu fent un projecte solidari, jo crec que això doncs, és la millor manera d'ajudar, no?, a l'estudi. Doncs, el fet que el vostre compromís en seguir venint a les visites malgrat el Covid, el vostre compromís a portar els vostres fills a que fem proves, a que els fem aquestes avaluacions i continueu amb els qüestionaris és la millor de les vostres participacions i exemples cap a altres famílies. Bueno, ara farem una mica de preguntes per saber què es mou, no?, com a voluntàries. També això ens ajuda a nosaltres doncs, a informar quan informem altres pacients. No? Aquí us hem fet algunes preguntes, a veure què és el que us va fer decidir a participar. Una és ajudar a la ciència, no?, un compromís cap a moure, no?, el coneixement. L'altra és un compromís cap a la salut de les persones en general. Una altra, doncs moltes famílies esteu preocupades pel medi ambient i per tant esteu sensibilitzats amb aquesta idea de millorar el vostre entorn. O bé, doncs, bueno, simplement un tema ja més de coneixement sobre com esteu vosaltres, com està la vostra llar, quins efectes pot tenir sobre la vostra gestació, sobre el vostre bebè, no? Aquesta és una altra de les motivacions. Suposo que no n'hi ha una, no? Que hem de fer-ho senzill, però suposo que són totes una miqueta. També pot ser perquè us agradi molt venir a l'hospital i us facin ecografies. Aquesta també pot ser una altra motivació, no? Bueno, ja veiem aquí alguns de vosaltres que esteu contestant i està bastant repartit, no? Sobretot és un tema d'ajudar i de millorar la salut de les persones i del medi ambient i que estic segura que bueno, això és una de les característiques de tots i totes vosaltres, no? Aquesta solidaritat cap al futur i les noves generacions que han de venir, no? Sí, la preocupació del medi ambient és important. I ajudar la ciència. Bueno, han guanyat una miqueta aquestes dues. Doncs moltes gràcies. A veure, seguim, si voleu. Molt bé, gràcies, Elisa. Doncs passem a la segona part. Només dues coses. Una, recordeu que podeu fer-nos arribar preguntes i respostes a través de l'eina que té el Zoom, val? I després, alguna mare ens està preguntant, que encara no ha rebut els resultats, podria ser que fa poc que li vam recollir les dades i, per tant, encara no li hem pogut fer arribar. I, en tot cas, si ens pot passar les dades més precises de nom, cognom, etc., doncs miraríem si en el seu cas doncs, ha sigut un problema més de logística interna, però, en principi, no podem enviar immediatament els resultats perquè tot això requereix un procés d'anàlisi de dades, etc. I intentem tenir-ho el màxim de temps al dia, d'acord? Doncs ara passem a la part més dels detalls del projecte VIS, que aquí seran la Cecília i la Muriel, que segurament moltes de vosaltres ja coneixeu, que ens explicaran una mica tot plegat. Gràcies. Bon dia a totes. Primer de tot, jo vull agrair molt la vostra presència avui amb nosaltres. Em fa molta il·lusió que estigueu aquí. Jo explicaré una mica la part pràctica, vale? Després de l'embaràs, un cop neix el vostre... Sembla que hi ha problemes de connexió de la Cecília.
I després tornem a fer una altra visita presencial cap als 18 mesos a... m'escolteu bé, oi? Sí. Amb la Muriel, vale? Que és una visita amb el vostre fill. Vosaltres preguntàveu també fins a quan tenim pensat continuar amb el projecte, la nostra idea. O sigui, ara tenim diners fins a la... per poder fer la visita dels 24 mesos. Però la nostra idea és poder obtenir finançament per poder continuar avaluant el creixement dels vostres fills encara molt més. Vale? O sigui, esperem que sigui així. Respecte a les mostres, que demanàveu també quants cops li demanem mostres, nosaltres agafarem només mostres de pipi i de caca del vostre fill a la visita de 6 i 18 mesos que us portaran els tubets i l'explicació a casa, vale? I també agafarem una mesura de diòxid de nitrogen del bebè, que és un tubet que és molt fàcil de posar, que molts de vosaltres ja coneixeu, vale? Següent. Bueno, aquí és una mica parlar de les persones que estem molt en contacte amb vosaltres. En primera línia, la Neus i l'Estela, les nostres infermeres que estan sempre al peu del canó. La Neus a Sant Pau i l'Estela a Maternitat i a Sant Joan de Déu. També tenim a la Beatriz Jurado, que és llicenciada en Ciències Ambientals, i ella amb l'equip de tècnics, que són l'Eduard, la Berta, la Susana, són els encarregats de venir a casa vostra a portar-vos tot el material per poder fer les mesures ambientals i la recollida de mostres. I també tenim a la Muriel, vale, que és la psicòloga de l'estudi i és l'encarregada de fer les visites de seguiment per la part del neurodesenvolupament. Jo estic amb ells, amb la coordinació i també a la part de ressonàncies magnètiques. Següent, sisplau. Bueno, ara parlem una mica del tema dels canvis que hem patit amb la visita a casa per mesurar l'exposició a la contaminació ambiental. Val? Aquí podeu veure en l'etapa pre-Covid, vale, com era la visita. La gran diferència és la motxilla, que era l'encarregada de mesurar l'exposició ambiental de la dona durant 48 hores. I també tota la resta són els equips que els meus companys instal·laven a casa vostra. Hi ha una part que és personal, que és el mòbil, l'actígraf i el tub, i després tota la resta són els aparells que es posaven a l'interior, a l'exterior de casa i les famoses orines, que segurament ja sabreu de què parlo. Tot això durant una setmana. Quina diferència tenim amb l'etapa post-Covid? Vale? Que ja no hi ha motxilla, que no podem fer la mesura de 48 hores de la dona, que només fem una petita adquisició de mesura personal i també una petita mesura de l'interior i exterior de la casa i continuem amb les mostres d'orines. Aquí posa femtes, vale? Però això es refereix a la mostra que es fa a l'hospital, que és el swab rectal. Vale? Tot això segueix sent durant una setmana i la gran diferència també és que ja no entrem a les cases. Vale? És a dir, els meus companys porten el kit a casa amb totes les indicacions, també us enviem vídeos per explicar-vos com fer-ho. És molt senzill, és fàcil i ells estan darrere per saber si ho heu fet bé a través d'imatges i tal. Tot això per assegurar-nos que estem complint les mesures que corresponen per protegir-nos tots del Covid. Val? Aquí ho diu. I bueno, aquesta és la visita una mica estrella del projecte. Tothom em coneix, sóc la persona que truca per convidar-vos a venir a fer la ressonància magnètica. Penseu que és una visita molt important dintre del projecte perquè tenim un primer contacte del servei del vostre fill durant l'embaràs a la visita de les 32 setmanes a través de la neurosonografia. Això ens permet conèixer el servei del vostre fill i
és molt important poder fer-ho també quan el bebè està per arribar al primer mes de vida. Val? La ressonància magnètica és una prova que ens dona informació de l'estructura, de la composició del cervell, i això ens permet poder treballar per el tema del neurodesenvolupament, la maduració, etc. La prova la fem a la Fundació Pasqual Maragall, no és un centre sanitari, és a dir, està fora de l'entorn sanitari, no és un hospital, és un centre de recerca. La prova és una prova totalment innocua, és una prova no invasiva. Estem una bona estona amb el vostre fill i amb vosaltres, perquè la mare, generalment dic la mare perquè és la persona que ha de donar el pit i sempre acompanya el fill des que comencem fins a que marxeu, és a dir, que està tota l'estona al costat del seu fill. Fins ara tenim una participació de 77-78 bebès, i jo vull fer un especial agraïment a aquestes mares que han vingut, a aquestes famílies que han portat el seu fill, i demano, faig un crit perquè continueu col·laborant en aquesta prova. És una prova que també us dona un informe personal, ¿vale? Després de 2 setmanes ens donen el resultat de la prova, i és una prova en la que treballem amb totes les mesures estrictes de seguretat per poder fer-ho de la millor manera possible. I dono la paraula a la Muriel, que us explicarà amb més detall tota la part del neurodesenvolupament. Hola, bon dia, gràcies, Ceci. Bueno, doncs jo sí, sóc la Muriel Ferrer. Algunes de vosaltres ja em coneixereu perquè sóc la psicòloga que contacta amb vosaltres en diferents moments d'aquest projecte, d'acord? Aquests moments són entre els 6 i els 8 mesos, els 18 mesos i els 24 mesos. I el que fem en aquests moments és avaluar el neurodesenvolupament dels vostres infants. Avaluem el desenvolupament en diferents àrees i, per tant, amb diferents tests. Alguns d'aquests tests són en format presencial. En aquests moments, en format presencial, estem fent el test de l'eye tracking, que és un test molt ràpid que es fa, que ens ajuda a mesurar la memòria, entre d'altres coses, la memòria visual dels bebès. L'estem fent en aquest moment als 6 mesos, i intentarem a veure si podem començar a iniciar-ho també en els bebès de 18 mesos. Presencialment, també estem fent la visita dels 18 mesos amb el test de Bayley. Ho teniu tot aquí, a la diapositiva. Aquest test ens ajuda a avaluar dels vostres infants la part cognitiva, la comunicació i llenguatge i la part motora. S'està fent els 18 mesos, i anteriorment, aquí també tenim pre-Covid i post-Covid, l'estàvem fent també als 6 mesos, d'acord? Vam aconseguir fer-ho a 100 nens, després pel tema del Covid vam haver de parar, i ara us explico per què. També fem, és a dir, no?, que tenim diferents tests. Uns tests són uns que us enviem a vosaltres a casa, que són per autocomplimentar vosaltres, i són el DP3 i el CDI. I aquests són els que ara en aquests moments ens estan substituint el Bayley que fèiem anteriorment, abans del Covid. El CDI és un test que autocomplimenteu des de casa als pares, molt específic sobre la comunicació, l'inici de la comunicació. I el DP3 és un test que avalua la part cognitiva, el llenguatge, la motora i també l'adaptativa i la social dels petits. Aquests tests els estem passant ara, com he dit, als 8 mesos, i també l'intentarem passar als 24 mesos. Algunes de les famílies, aquí hi ha una pregunta que ens explica, ens pregunta si aquests tests que autocomplementeu vosaltres són igual de vàlids que el test presencial, on hi ha un psicòleg a darrere fent l'observació. Sí, la resposta és que sí, són tests vàlids. Heu de pensar que no, nosaltres no hem agafat el test presencial i simplement l'hem transformat a un qüestionari, sinó que ja he escollit uns tests que han estat construïts específicament perquè responguin als pares, d'acord? Per tant, sí, són vàlids amb les respostes dels pares. Llavors, també tenim a la part conductual, també estem avaluant la conducta dels petits, i això ho fem amb dos tests, l'IBQ entre els 6 mesos i el CBCL, els 18 mesos i segurament també els 24 mesos. Aquests són en format qüestionari. Per tant, quan nosaltres, la Ceci i jo, o alguna de les meves companyes, us diem, ostres, podeu omplir el qüestionari i tal, que us enviarem online,
Aquests qüestionaris inclouen tests com aquests de la conducta, conducta i emocional dels petits, d'acord? Per tant, una mica, jo el que vull explicar és que estem recollint dades de diferents àrees del desenvolupament, l'àrea cognitiva, la comunicació i llenguatge, la motora, la social adaptativa i la conducta i emocional, d'acord? I ja està, passo la paraula, em sembla que el Jordi Sunyer. Val. No, de fet, ara li toca a la Maria, que ens presentarà els estudis del Covid i estrès, però abans de continuar aprofito per contestar, perquè és la part aquesta del neurodesenvolupament és la que estem rebent més preguntes. Contesto algunes així de veu i així tothom pot escoltar la resposta. Una primera pregunta que ens fa l'Eva és si la neurosonografia s'ha fet a tots els nens. En principi, sí, s'ha fet a tots els nens, però, en tot cas, si hi ha alguna mare que no és conscient de que li han fet aquesta prova al nen o no té els resultats i els voldria tenir, doncs que ens faci un correu en el mail de contacte del projecte i, o bé contacteu a la vostra persona de referència, la Neus o l'Estela, i us faríem arribar els resultats. ¿Vale? Això per un cantó. Després ens pregunten si la ressonància magnètica s'ha de sedar o dormir al bebè. No, el que fem, ja us ha explicat la Ceci, em sembla, és que el nano se la lleta, ja sigui amb biberó o amb el pit, i llavors després del pit doncs, ja el nano s'adorm de manera natural, se'l posa en l'aparell, es fan les proves i s'acaba, però en cap moment li fem cap mena d'intervenció en el nen, d'acord? Per tant, com us ha dit la Cecília, us animem a que participeu. Després també la Sara ens pregunta si l'eye tracking es fa a tots els nens als 6 mesos. No es fa a tots els nens perquè no tenim capacitat per fer-ho a tota la cohort, però sí que la persona que ho fa, que és la Jèssica, que pertany a un altre centre d'investigació que col·labora amb nosaltres, està contactant en principi totes les mares que els nens fan 6 mesos. La Sara ens comenta que a ella no se li ha fet el contacte, doncs en tot cas, si tens interès, Sara, també contacta el projecte o ens passes el teu nom complet i li passaríem el teu nom a la Jèssica perquè et contacti, donat que justament el teu fill ara té 6,5 mesos. D'acord? Val, altres qüestions... Bueno, si no us han fet la neurosonografia, Maria, doncs, bueno, en tot cas, mirem el teu cas, passa'ns els noms i cognoms i mirarem si què ha pogut passar en aquest cas, d'acord? I, d'acord, la Ruth ens diu que els 3 mesos, que té 3 mesos el seu fill, encara no li han fet cap prova. Com hem explicat, les proves presencials es comencen a fer a partir dels 6 mesos del neurodesenvolupament, menys això, la ressonància magnètica, que vam començar a fer-ho una mica més tard i amb els problemes del Covid també hem hagut d'anar parant de vegades aquesta prova, d'acord? I ara sí, ja passem a la tercera part, que ens ho presentarà la Maria Foraster. Maria, ens escoltes o...? Hola, Mireia. Hola. Gràcies. Sí, deia que durant el confinament, al principi, com recordareu, us vam contactar per WhatsApp perquè creiem molt important entendre com el confinament, aquesta nova situació, podia afectar la salut mental de les mares. I per això us vam fer arribar... Disculpeu, però no puc passar les diapositives. Aquí, sí, si us plau, la següent. Us vam fer arribar uns qüestionaris curts durant els mesos de confinament, del març fins al juny, van ser 5 qüestionaris, i en aquesta diapositiva podeu veure la participació. Al principi va ser més alta i al final va ser una mica més baixa, i a l'últim qüestionari també van participar les parelles, que són unes dades que encara hem d'analitzar. A la següent diapositiva podem veure ja alguns resultats preliminars de les vostres valoracions del vostre estrès percebut. En aquestes caixes podeu veure els resultats per cadascun dels qüestionaris, des del març fins al juny. I aquí, en l'eix vertical, a les Is, podeu veure la puntuació d'estrès,
que va de 0, que és el mínim estrès, cap estrès, fins a 40, que és molt d'estrès. I com podeu observar, amb l'evolució d'aquest estrès no s'observen gaires canvis, és bastant similar, però sí que es veu que baixa una miqueta en el segon i en el tercer qüestionari. Això sembla indicar que durant aquest confinament vosaltres us vau anar adaptant a aquesta nova situació i que, per tant, existeix una mica de resiliència a aquesta nova situació. A la següent diapositiva podem veure altres dades que ens heu donat, com per exemple, quina és la vostra preocupació per la pandèmia. Com podeu veure en el gràfic de barres, la preocupació per la pandèmia que vau respondre en els qüestionaris va anar disminuint des del principi de la pandèmia fins al final de la pandèmia. Però, a més, ara estem interessats en anar més al detall, estem fent més anàlisis. I què és el que estem mirant? Estem mirant quins factors en concret, quines condicions de la vostra vida, estils de vida durant aquest confinament, produïen major estrès en les mares. I, de moment, el que hem pogut observar és que es veia major estrès en aquelles mares que vau indicar que éreu la principal cuidadora dels nens. També es veia major estrès en aquelles mares que sospitaven haver tingut un contacte o símptomes per Covid-19 i també aquelles que van indicar que tenien major preocupació per l'epidèmia. Encara no hem acabat d'analitzar aquests resultats, però bé, el que sí que voldríem fer, com podeu veure, això només és sobre el primer confinament. I el problema és que la pandèmia ha seguit. Llavors, a llarg termini, com afecta aquesta situació a la salut mental durant l'embaràs i posteriorment amb els nens? I per aquesta raó, en breu, us demanarem a veure si podríeu, si us plau, respondre un nou qüestionari, un qüestionari curt una altra vegada, per veure com ha evolucionat. Però, per no parlar jo massa, el que sí que voldríem demanar-vos, anant una altra vegada al Menti, és quina ha estat l'onada que ha estat més estressant per vosaltres, ja que no hem pogut de moment demanar-vos quina ha estat la situació per la onada 2 i la onada 3. Ens agradaria que poguéssiu ara indicar-ho. Ara veureu el codi i, si us plau, si a menti.com podeu entrar a aquest codi i anar responent quina és la onada de Covid que ha estat més estressant per vosaltres. Molt bé, els resultats estan entrant i de moment podem veure que la primera onada ha estat la més estressant. Seguida de la tercera onada. És molt interessant, de fet, la onada 1, sens dubte, va venir de nou per tothom. I la diferència estarà encara augmentant. L'onada 1, sens dubte, sembla que va ser la més estressant. Molt bé, doncs ha guanyat l'onada 1 com l'onada més estressant, la novetat de la pandèmia. I moltes gràcies per les vostres respostes. Bé, i ara la doctora Llurba i la doctora Gómez ens respondran algunes preguntes en relació al Covid, val? Que ens heu fet arribar. I com que elles són doncs, expertes en el tema, doncs, algunes coses les podran respondre i altres no. Ja ara us explicaran. Respecte a la pregunta que heu fet algunes de vosaltres sobre si es coneixen els efectes de la Covid sobre el desenvolupament dels fetus i dels bebès, hem tingut també ocasió, juntament amb la doctora
Gómez, de fer estudis durant la pandèmia. Gràcies també a algunes de vosaltres també heu participat en aquests estudis i en els que hem mirat doncs, realment doncs, quines dones de la ciutat de Barcelona es van infectar durant la primera part de la pandèmia, tant el primer trimestre com el tercer trimestre. Sobre el juny del 2020, un 15%, 15-16% de les dones que van estar en contacte amb els nostres hospitals es van infectar durant la pandèmia. La majoria de vosaltres o de les dones que van poder fer l'estudi, que van ser alrededor d'unes 1.000 dones, van tenir una evolució totalment benigna i asimptomàtica, en molts casos, sobretot aquelles que van passar la infecció durant el primer trimestre. Llavors van poder publicar també què va passar durant la gestació, és a dir, si aquella infecció, malgrat que fos relativament lleu per vosaltres, per les mares, si havia afectat en algú doncs, el desenvolupament de l'embaràs o els bebès que naixien després d'haver passat la malaltia. El que van poder comprovar és que no... Els efectes sobre l'embaràs realment, no només nosaltres, sinó altres grups han demostrat que són escassos, és a dir, no hi ha una gran repercussió de la Covid a la gestació en termes generals, però sí que vam veure que hi ha clarament dos grups de mares que passen la Covid, una en la que tenen més símptomes, que creiem que és les dones en què més afecta la malaltia, i en aquest grup de dones, sobretot si es passava durant el final de la gestació, sí que hi havia més repercussions en quant a resultats de l'embaràs. Per exemple, vam veure que més sovint s'associava amb un part prematur. També, amb més freqüència, les dones que havien passat Covid al final de la gestació i havien tingut símptomes tenien bebès que creixien menys al final de la gestació i eren més petits en el moment de néixer. També vam veure com, durant el part, aquests bebès tenien més risc de fer un patiment fetal. També, és a dir, també s'ha de dir que la Covid, durant el tercer trimestre, pot tenir, sobretot en dones que passen símptomes, una repercussió en tant a la gravetat a les mares. Les dones que passen Covid durant la gestació tenen 3 a 4 vegades més risc d'acabar necessitant una assistència ventilatòria, és a dir, anar a la UCI, que una dona de la mateixa edat que no està embarassada. És a dir, l'embaràs sí que augmenta el risc de complicacions. Malgrat que aquest risc és relativament baix, ja que les dones en general joves, el risc d'acabar amb una UCI és molt baix, però si estàs embarassada és una miqueta més alt. També vam tenir ocasió de veure què passava amb els bebès. Hem vist que el Covid no provoca més avortaments i tampoc malformacions en aquests bebès. També sabem que en el 99% dels casos aquesta infecció no passa al bebè durant la gestació. Sí que el que fa aquest durant l'embaràs, quan es genera anticossos contra la Covid, i aquests anticossos, que són una manera de defensar-nos contra la malaltia, passaran a través de la placenta i alguns d'aquests nens, un 40-50% dels nens, depenent del moment en què s'hagi passat el Covid durant la gestació, tindran anticossos a la seva sang que venen de la mare i, per tant, estaran lleugerament protegits de passar la malaltia un cop neixen. També sabem que en el moment del part no hi ha cap contraindicació perquè mares que tenen la infecció Covid en aquell moment puguin tenir el seu bebè pell en pell o puguin fer clampatge tardà de cordó o puguin donar el pit. O sigui, aquest any ha sigut molt dur, però hem après moltes coses ja i sabem com hem de tractar aquestes mares i que el missatge principal és tranquil·litzador. I ara, si la Lola vol comentar l'altra pregunta. Bueno, jo m'afegeixo als mateixos comentaris que ha dit l'altra Yurba i també vull transmetre sobretot que hem d'estar relativament tranquils, que el Covid no és incompatible amb un embaràs, que el Covid no és incompatible amb una bona experiència al naixement. Hem après molt, com ha dit la doctora Yurba, i al moment del part els acompanyants poden estar igualment. Al moment de les cesàries, l'acompanyant pot estar igualment sempre que la dona sigui Covid negativa. I als nostres protocols ens hem acostumat també a informar-nos, no?, i poder diagnosticar quan la dona ve de part
si és Covid negativa o Covid positiva. I això us dona molta seguretat. Els hospitals són segurs, tenim circuits molt ben establerts perquè hem sectoritzat les àrees free Covid, és a dir, que no hi ha Covid, diferenciades de les que hi ha Covid. I jo penso que, bueno, us vull transmetre que no us heu de preocupar per res i que heu de disfrutar de l'embaràs i del naixement i després del vostre nen quan estigui creixent. I responent a la segona pregunta, que si hem identificat algun impacte a la pandèmia amb l'estudi, doncs volem transmetre que, bueno, que nosaltres, també amb la primera ona, igual que vosaltres us va generar una miqueta més d'angoixa, doncs que nosaltres, amb tots els investigadors que teníem estudis en marxa, també ens vam espantar. I en un principi inicial vam haver de parar una mica l'estudi i ens hem hagut de readaptar a la nova situació de la pandèmia. Hem après a continuar fent recerca en el context de la pandèmia i, clar, sí que és veritat que tenim com dues parts de l'estudi, la prepandèmia i la que es fa la pandèmia, perquè hem hagut d'adaptar algunes parts de l'estudi a que, bueno, doncs no podem anar tant a les cases o també doncs les dones no poden venir tant a fer tots els controls de l'embaràs. I el nostre ambient, com he explicat també la meva part de la presentació, ha canviat amb la pandèmia, no? A la primera onada va haver-hi menys trànsit, es va limitar més el confinament, probablement la contaminació de l'aire va canviar respecte a la part anterior del Covid. Ara, a la tercera onada, doncs, hi ha més trànsit que la primera i tots aquests canvis ambientals, doncs, seran molt interessants d'estudiar i d'avaluar quan tinguem tot a l'estudi complet i començar a mirar els resultats. No? Podem fer estudis comparatius de com era, no?, la nostra situació, no?, el nostre ambient abans i després de la pandèmia. Això ho veurem més endavant. Lola i Elisa, una pregunta que crec que només podeu respondre a vosaltres és què sabem de la seguretat de la vacunació en embarassades o de dones que estiguin planificant embarassar-se? Bueno, doncs això, quines recomanacions hi ha o quina evidència científica hi ha? Ens demana un dels assistents. Bueno, aquest tema és un tema calent actualment i realment és complicat de respondre, no? O sigui, la idea és que les vacunes que estan actualment al mercat són vacunes d'RNA, que es diu, que són vacunes que només porten com un trosset del virus i totalment innocu, a nivell no és infectiu, i simplement el que fan, doncs, és permetre que el teu cos reaccioni contra aquest trosset del virus, que en el cas que aparegués el virus real, doncs, ràpidament es podrien a lluitar contra aquesta invasió d'un virus, del virus real. I, per tant, se sap que no té cap conseqüència sobre el cos en general, no? No provoca una infecció, ni té risc per l'embaràs ni pel bebè. Això és el que sabem per estudis que s'han fet amb altres tipus de vacunes, per estudis que s'han fet amb animals d'aquestes vacunes, però realment el problema que tenim aquí, com sempre, a les gestants i també a pediatria, és que no es fan estudis amb dones gestants ni amb pediatria, precisament perquè es té por, no? Sempre és molt costós fer un estudi d'aquest tipus i llavors són els últims que es fan, no? També per un tema de seguretat i de quantitat de persones que es poden beneficiar d'aquests resultats. El que sí que s'està dient ja des de les societats científiques, tant les societats científiques americanes com les de Regne Unit, com l'OMS, que està, no, o sigui, es recomana posar la vacuna del Covid a les gestants en qualsevol moment de la gestació i també en les dones lactants, perquè, com us comentàvem abans, són, sobretot les dones gestants, tenen més risc de complicacions tant de l'embaràs com de complicacions respiratòries secundàries al Covid. I, sobretot, es recomanen aquelles dones que estan o bé en contacte amb persones amb Covid, com pot ser les dones gestants que atenen malalts, i a les dones que tenen factors de risc per complicar-se, com poden ser aquelles dones embarassades de major edat o amb patologies com la hipertensió, la diabetes, patologia cardiovascular prèvia. Així doncs,
en el moment en què es pugui i estiguem, ens trobem amb el grup de dones que es poden vacunar, no s'hauria d'excloure aquestes dones de la campanya de vacunació. És a dir, si ara toca vacunar a les sanitàries, aquestes se podrien, en els centres en els que s'està oferint la vacuna, hi ha molts d'ells, per exemple, en el meu centre, a Sant Pau, ja s'estan vacunant gestants sanitàries embarassades i s'estan vacunant ja. Per tant, la meva resposta és que ojalà puguem tenir aviat la vacuna a tots els nivells de poblacionals i que quan toqui per edat o per factor de risc, l'embarassada serà un grup que es vacunarà. No sé si Lola vols afegir alguna cosa. Sí, i comentar, sí, totalment d'acord amb la doctora Iurba, i comentar que si una persona està buscant un embaràs i s'ha vacunat, per prudència, el que diuen les societats científiques és que després de la segona dosi esperar 2 setmanes per buscar aquest embaràs. Però sí que és veritat que amb el temps tot això s'anirà normalitzant. I com està clar que aquest tipus de vacunes probablement és que no farà cap tipus de mal ni a l'embaràs ni amb el bebè, ni pues, que es podrà quedar aturat que embarassat encara que t'hagis vacunat. I, evidentment, mai seria supòsit de justificar cap interrupció de l'embaràs per culpa de la vacunació. Això també és important dir-ho. I el mateix amb la lactància. En plan, una dona lactant es pot vacunar i la vacuna no té que interferir per res en el que és la lactància materna. D'acord, doncs moltes gràcies per les respostes, Lola i Elisa. Abans de continuar, bueno, de fet ara ja anem a la secció de més preguntes i respostes i hi ha un espectador que també ens demana si hi ha suficients subjectes abans i després del Covid per veure diferències. Jo no tinc ara els números molt exactes, però sí que abans del Covid teníem unes 300-400 mares i ara doncs la resta, no? Per tant, sí que tenim 2 bons grups per poder fer comparacions abans i després del Covid. I llavors també pregunten, la persona ens comenta que només ha rebut els resultats medioambientals, però llavors pregunta què passa amb les mostres i els tests de salut. En relació a les mostres, les estem recollint, però, com bé podeu entendre, analitzar aquestes mostres costa molts diners. Llavors, el que fem és les recollim i quan aconseguim diners per analitzar-les, les analitzem i llavors podrem tenir els resultats. No? Per exemple, la FEMTA, en el que volem estudiar la microbiota dels vostres fills, que la microbiota és el conjunt de microorganismes que viuen, en aquest cas, en l'intestí, doncs estem buscant recursos per analitzar-ho i llavors tindríem els resultats i us els faríem arribar. Però, malauradament, doncs no tenim els diners i el que fem és, de moment, els guardem, els congelem i quan podem ho analitzarem. I en relació als tests de salut, que són bàsicament les proves de neurodesenvolupament, doncs la Muriel ja us ha contestat una mica. En cada cas, doncs la resposta que ella o la informació que ella us fa en retorn de les diferents proves i sobretot el que us fa és dir-vos si es detecta un possible risc de que hi hagi algun tipus de trastorn i si no surt res d'això, doncs llavors simplement és que el vostre fill evoluciona com s'espera. No? Abans de continuar amb les preguntes i respostes, tenim una última activitat d'aquestes del Menti. Així que tornem a entrar al Menti i el que voldríem saber una mica és què esperem vosaltres a l'estudi. Perdoneu, ara hi ha un canvi de diapositiva. Una mica amb una paraula, no? Què esperaríeu o quin és el vostre objectiu en relació a aquest estudi? No? Quines coses us agradaria saber, aprendre o quin tipus de resultats us agradaria tenir, per exemple? Doncs amb 1 o 2 paraules feu-la arribar i aniran apareixent aquí les diverses paraules perquè veiem una mica doncs, els diferents interessos que hi ha per part vostra. De moment ningú diu res. No us animeu. D'acord. Van apareixent paraules. Mentrestant, vaig responent alguna altra pregunta que també he anat fent arribar, a veure. Ens diu quins resultats feu arribar, ens pregunta la Laia.
Bé, el que hem comentat abans, a nivell mediambiental us fem arribar un informe de l'exposició a contaminació de l'aire i del soroll, i això hauríeu d'anar rebent mica en mica, també en funció del moment en el que esteu de l'embaràs o del seguiment del vostre fill. I després dels tests de neurodesenvolupament, com ja hem explicat, doncs això, per cada test que feu, la Muriel fa un informe i si es detecta això, doncs no sé, risc d'autisme, per exemple, doncs us ho comunica i us fa les recomanacions pertinents perquè aneu a un expert que acabi de fer una avaluació més exhaustiva del vostre fill o filla per determinar si realment hi ha un problema o no n'hi ha o què s'ha de fer en aquest cas, d'acord? Si hi ha alguna pregunta concreta, algun test concret, doncs també ens la podeu fer arribar. Això ja ho hem... I llavors, també hi ha una pregunta pel doctor Jordi Sunyer, diu com es va fer la prova de memòria de treball en aquest estudi del BRET, el primer que ha presentat el Jordi. Jordi, no sé si ho vols explicar o... I llavors diu que la curva li sembla preocupant pels que viuen en zones de més contaminació. Jordi, no sé si estàs... No està el cas. Bé, si no, de cas ja ho contesto jo. Això és una prova que es fa... Mireia, ja ho contestaré. Ja contesto el Jordi, doncs. Però ja ho contestaré. Endavant, més endavant, d'acord. Doncs ja ho contestarà més endavant. I deixeu-me veure si hi ha més preguntes. Hi ha una... Bueno, això ja ho anirem contestant. Si de cas tornem a aquest núvol de paraules, que ara ja comença a estar més complet. Bàsicament, la gent necessita coneixement i ja sabem doncs, que tot aquest coneixement que genera, tot i que a vegades en un primer moment pot semblar que no ens interessa o que no pot ser rellevant, tot aquest coneixement que s'acumula sempre ens acaba donant respostes i eines per poder millorar. També és important aquest altruisme, no?, d'ajudar a la ciència, també la paraula ciència també surt molt, solidaritat, preocupa la contaminació, incidència política, això també és molt important, no?, l'impacte en la vida real, al final, que té tot aquest coneixement. I també es valora molt els espais verds, no?, en contraposició a la contaminació que també ha anat sortint. I l'orientació a les mares, també hem intentat en aquesta presentació anar donant informació per anar-vos guiant una miqueta més en aquesta etapa important de la vostra vida, a les mares i pares. Molt bé, doncs ara ja sí que passem a la fase en què el Jordi contestarà unes preguntes que ja ens vau fer arribar via formulari. I després d'aquestes preguntes ja passem a preguntes ja més que ens heu anat fent arribar a través de l'eina aquesta de preguntes i respostes. Jordi, endavant. Bé. Diu que el host no em deixa donar el vídeo. Doncs ho faré sense vídeo. Paula? No, tira enrere, però és que m'has de donar permís perquè es vegi el vídeo. El Jordi vol dir el vídeo d'ell, de la seva cara, Paula. Bueno, és igual, ho farem sense vídeo. Tira enrere, please, Paula. Val, doncs durant aquestes setmanes heu anat fent diverses preguntes, que són les que ara intentaré respondre. Només fer una esmena, una pregunta, una resposta anterior. En el moment que va començar el Covid, ja teníem més de la cohort de dones. Doncs teníem quasi 600, més de 600 dones en el primer trimestre i hi havia 350 naixements. És a dir, que realment, pel que fa a les mares, hi ha dos períodes, el pre-Covid i el post-Covid. I creiem que podrem treure molta de la informació que vam recollir abans del Covid, que va ser molt més intensa, sobretot de cara a l'interior dels domicilis i de cara a les partícules, doncs la podrem modelitzar de cara a la segona etapa.
Evidentment, el Covid ha sigut, un cop molt dur. Hi ha molts estudis que s'han tingut de parar i potser mai més es reprendran. Malgrat tot, nosaltres creiem que hem sobreviscut, hem pogut aguantar la tempesta i l'estudi manté la possibilitat de respondre a tots els seus objectius. És evident que el Covid ha fet que, sobretot el que fa a les ressonàncies magnètiques, perquè la màquina ha estat parada molt temps per raons de seguretat, doncs sigui el que quedi més debilitat. Però la resta de tot el resta de coses que estàvem interessats en l'estudi, creiem que les podrem mantenir amb molta qualitat. Aleshores, preguntàveu quines conseqüències té en els nens la contaminació que patim durant l'embaràs, no? Cada vegada, o sigui, la contaminació afecta l'aparell respiratori i l'aparell cardiovascular. De fet, el seu impacte és major per l'aparell cardiovascular que el respiratori, i en la gent, en la població en general, el seu major impacte és sobre l'infart i l'ictus. Aleshores, des de fa 15 anys, i els nostres grups han sigut molt importants en aquests descobriments, sabem que durant l'embaràs la contaminació afecta, per exemple, el pes al néixer, és a dir, que té un cert efecte en el creixement prenatal. Per això estem molt interessats en tot el tema de la imatge i en les mesures que fem durant les ecografies per veure realment com va creixent aquest nen i si hi ha més contaminació, això doncs, es manté, tinguent en compte els altres determinants. No? Respecte al bebè, l'òrgan que és més sensible és el cervell, perquè és el que té una major vulnerabilitat, també els pulmons, però sobretot el cervell. Nosaltres intentarem també avaluar els pulmons en futures visites. I sobre el cervell en aquestes edats sabem molt poc, per això fem l'estudi. Aleshores, respecte al que preguntàveu de l'estudi amb nens, que és les dades més importants que hi ha fins ara, que eren de 7 a 9 anys, la memòria de treball es va mesurar amb un test que es diu ANT, que és un test per ordinador, que els nens havien de respondre, havien de clicar a l'ordinador en funció dels estímuls, si eren iguals al que es presentava dos o tres vegades abans, i també amb altres tests per ordinador, i també es van fer estudis amb ressonància magnètica. D'aquell estudi hi ha més de 46 publicacions i ho podreu trobar en allà. Sobre si això és important o no, us respondrem una altra pregunta després. Quins són els efectes de la contaminació en l'acústica sobre la salut? Sabem amb els adults quin impacte té, sobretot té impacte sobre la qualitat de la son. Aquest impacte sobre la qualitat de la son té impacte sobre el metabolisme, entre altres coses la hipertensió, i s'ha associat a un augment del risc de, entre comparant poblacions, doncs un major risc de morir abans d'hora en les poblacions amb més soroll. Amb nens ho necessitem estudiar i per això aquest estudi serà molt important. Microplàstics, gran tema. El bo de disc és que és, al final és una gran base de dades i un biobanc, de manera que nosaltres en les mostres que hem recollit de placenta, de sang de cordó, de sang de la mare a diferents moments, d'orines, podem fer determinacions. Per exemple, hi ha uns investigadors del CSIC que ens han ofert mesurar més de 300 contaminants en les orines, per exemple. O hi ha hagut un parell de grups que s'han interessat per les mostres que tenim per mesurar microplàstics. I ha enviat als Estats Units un petit grup de mostres per veure si realment es troben microplàstics, entre altres coses a la placenta, com s'ha dit. I tenim també gent que ens han demanat de participar en estudis que està organitzant la Unió Europea per estudiar els efectes de microplàstics. De moment no sabem si és relevant o no els microplàstics, però l'estudi BISC hi podrà arribar a contribuir.
com es va relacionar la influència de la contaminació amb el desenvolupament, crec que ja ho hem explicat. I aleshores aquí hi ha un comentari molt interessant. Diu, la intel·ligència és una facultat tan complexa, no és simplement matemàtica, sinó també corporal, emocional. I és cert, és a dir, el desenvolupament del cervell té a veure des dels gens, que això sí que ho mesurem, a com aquests gens funcionen, i de fet amb això també tenim informació perquè mesurem l'epigenètica, mesurem la proteinòmica, mesurem la, doncs, com funciona l'RNA també, però el que és més important és com es tracta aquests nens, per quina és la comunicació per eterna, quin és el nivell educatiu, quin és el nivell d'atenció. Aleshores, nosaltres tenim la voluntat d'estudiar tots aquests cofactors determinants en el desenvolupament, amb tests, per exemple, amb els tests de salut mental, amb tests que passarem, per exemple, més endavant a les 18 setmanes sobre el lligam, amb tests sobre el nivell d'intel·ligència de la mare. O sigui, som conscients que hi ha variables, de fet, molt més importants que el medi ambient, que tenen a veure amb com es desenvolupa aquest cervell, no? I la nostra voluntat és arribar-les a tenir totes mesurades per després matemàticament poder-ho veure. De fet, al final, el que volem fer, i potser té a veure amb la pregunta anterior, és fer que totes aquestes covariables siguin, o sigui, fer com si totes les mares i els pares, les famílies, siguin igual amb totes aquestes covariables, menys amb la variable d'estudi, la contaminació o el soroll o els espais verds. I aleshores, amb tècniques matemàtiques, es fa que, si tenim informació, podem fer que en diem controlar, que desapareixi l'efecte d'aquestes variables tan importants, no? I l'important és saber-les mesurar i mesurar-les molt bé. Però estem segurs que, convençuts, que els factors socials, els factors educatius, els factors genètics intervenen d'una manera molt important, també. Es fan comparacions amb entorn rural. Oh, aquest és un gran desig. Som un país en què dediquem molt pocs recursos a la ciència. De fet, estem a la cua de l'OCDE, però si tinguéssim més capacitat de generar recursos, aquest seria una de les coses que estaríem fent. Té la gran dificultat que en el món rural doncs, hi ha molt menys nens, però sí que és la nostra voluntat de en els propers mesos o anys generar una nova cohort en el món rural, perquè estem convençuts de que hi ha coses que són millors en l'ambient urbà. Potser hi ha el nivell, l'estímul cultural, l'estímul educatiu, el nivell educatiu, la interacció de les activitats, potser la pròpia sanitat, potser funciona millor en el món urbà, però en el món rural, a nivell ambiental, segurament hi ha coses molt millors, no? Aleshores, ens sembla molt interessant veure què passa amb un nen que creix en el món rural comparat amb un nen que creix en el món urbà, no? Seguim. Quan tindreu resultats de l'estudi? Bé, mireu, hi ha gent que ha respost que tenia interès a nivell personal. Nosaltres, no, malgrat que els estudis es fan a l'hospital i participem molts metges, no tenim voluntat de diagnosi ni de tractament, perquè els estudis que fem no són per això. Però sí que, de vegades, les proves que us fem donen lloc a casos extrems, incidents, i els comuniquem immediatament. Si trobem, per exemple, amb les ressonàncies o amb els tests psicològics, el que sigui, alguna cosa que és molt extrema, malgrat que els nostres tests no són diagnòstics, sinó són de screening, ja ho comuniquem perquè aleshores us poseu en contacte amb algú perquè faci la diagnosi, que nosaltres no som capaços de fer-lo. Però sí que el que ha explicat molt bé la doctora Llurba és que amb recerca d'aquest tipus, és una recerca lenta, en aquests moments recollim dades i quan comencem a analitzar les dades
començarem a produir d'una manera exponencial. Això és la nostra experiència amb cohorts anteriors. I aleshores, què vol dir això? Que el mes d'agost, juliol-agost, s'acabaran tots els naixements. I aleshores necessitem un període encara d'uns mesos, de 3 mesos, per depurar les dades, acabar de tenir les dades amb el màxim de qualitat possible. I a partir d'aquell moment, és a dir, per ser prudents, al final d'aquest any, tot l'impacte sobre el que ha passat fins al moment de naixement ja serem capaços d'analitzar-ho. Sobre els problemes reproductius de la mare, sobre les sonografies, sobre que es feien el tercer trimestre, sobre el creixement, el pes al néixer, etc. L'edat gestacional, totes aquestes coses, nosaltres serem capaços ja d'analitzar-ho a partir de a final d'aquest any. És a dir, que els primers, a partir de la primavera de l'any que ve, ja començarem a tenir molt bons resultats, perquè necessitem tenir totes les dades acabades de recollir. I quan arribem als 6 mesos, doncs ja tindrem la base de dades fins als 6 mesos i progressivament. Com ajudarà l'estudi a fer un canvi real? I aquesta és una cosa que a mi m'ha agradat molt quan ara posava una paraula, perquè hi havia algú que deia, i ha sortit diverses, incidència política. I és que, malgrat, perquè això diu com podem reduir la nostra contaminació, malgrat que és evident que l'actitud individual de cada una de nosaltres, de com ens movem, de com gestionem els residus, de com fem servir, o sigui, comprem si fem quilòmetre zero o no, tot això té un impacte, però el gran canvi només pot ser degut a canvis a intervencions polítiques. I és així de bèstia. I això té a veure tant en el canvi climàtic com amb la reurbanització de les ciutats, com els grans canvis de mobilitat en les ciutats. És a dir, si no hi ha grans canvis, tot el que fem a nivell individual té una incidència que no és suficient. I aleshores, això té a veure amb la pregunta que fèieu sobre l'estudi a les escoles, que deia, no és molt la diferència? Bé, aquella escala, no sé si heu sigut capaços de veure, però anava de 230 a 250 punts. És a dir, sobre una escala de 250 punts hi havia una diferència de 15 punts. És a dir, és una diferència relativament petita. Però és la mateixa diferència, casualment, que hi va haver-hi entre els anys 90 i finals de segle passat pel que fa als nivells de plom en sang en els nens, que era entre els que estaven més contaminats i menys contaminats, amb plom, que venia del petroli, de la benzina, hi havia una diferència en aquells moments sobre el coeficient d'intel·ligència de 5 punts. Això és el que hem trobat nosaltres entre els grups, de més exposats i menys exposats. Es van estudiar 5 punts del coeficient d'intel·ligència, totes sabeu i tots sabeu que doncs, la mitjana seria 100, doncs no és molt, eh? A nivell individual no és molt, no t'afecta molt sobre el que podràs fer al llarg de la vida, 5 punts. Però sí que a nivell col·lectiu tenia un impacte tan bèstia, l'impacte econòmic que es va calcular era tan bèstia, que això va representar un esforç brutal per tota la indústria de l'automòbil, que van canviar els motors, tota la indústria petrolera, que van canviar els sistemes de producció. Doncs estem en un nivell d'impacte semblant al que hi va haver-hi. I aleshores, què passa? Que l'estudi aquest d'escoles ha tingut un impacte molt gran. Penseu que la ciutat de Barcelona ha fet un pla per renovar tots els entorns de les escoles. Han començat amb 20, ara ja estem aquest any, però bueno, tot va molt a poc. Ja estem, que diuen que arribarem a 200 i d'aquí 2 o 3 anys s'arribarà al voltant de totes les escoles. Que vol dir allunyar els cotxes, fer una zona de 20 km per hora, intentar posar arbres al voltant de les escoles. I aquest estudi va tenir un impacte molt notable a ciutats com Londres, com París,
a Bilbao, aquest estudi es va fer per passar la ciutat tota a 30 km per hora. És a dir, l'evidència científica que surt d'aquests estudis té transcendència, es trasllada amb intervencions públiques, que és fonamental. I això ho estem veient amb el Covid. El que realment atura el Covid, al final, són les grans, grans intervencions comunitàries, no? I aleshores, a nivell individual, sí, evidentment, algunes coses podem fer, però el que cal és que baixi la contaminació de la ciutat, i això té a veure amb la mobilitat, té amb canviar els modes de transport, té a veure amb l'urbanisme, amb deixar menys espai al vehicle privat, i té a veure amb la cultura, amb què ens movem més, fem més activitat física en el moment, i agafem modes de transports actius, caminant o en bicicleta, i sobretot que siguem capaços de compartir, que el vehicle ha de ser a dins de la ciutat un espai individual i ser un espai compartit. Com afecta l'estrès matern en el neurodesenvolupament? Bé, hi ha bastants estudis sobre això. De fet, a nivell ambiental i a nivell de plom, per exemple, que jo n'havia parlat, l'estrès feia que l'impacte del plom sobre el neurodesenvolupament fos més important. O sigui, augmentava el paper del plom, el paper tòxic del plom, l'estrès. I sabem de la gran importància de l'estrès. Doncs, junts amb la contaminació, el soroll, els espais verds i l'activitat física, l'estrès és una de les nostres 5 estrelles sobre el que volem crear molt més coneixement. Dieta, vosaltres heu respost molt sobre dieta, els qüestionaris de freqüència alimentària. Dieta és molt important, ja ho sabeu. Nosaltres hem creat bastant coneixement sobre consum de peix, per exemple. Consum de peix a l'embaràs és fonamental. Fins si pot ser entre 3 i 5 vegades, fabulós. Vitamina D és importantíssim durant l'embaràs. Feu mitja hora de prendre el sol, això ho sabem. Mengeu fruits secs i tot el que pugui tenir a veure amb vitamina D. Dieta és molt important. Per exemple, en desenvolupament i aquests determinants de la dieta abans de l'embaràs, els fruits secs, el peix, etc. Nosaltres hem descobertes que han sigut rellevants i s'han publicat a les millors revistes. Doncs tenim diversos qüestionaris sobre dieta. I sobre lactància també tenim evidències sobradíssimes i nosaltres a les cohorts que hem fet fins ara hem publicat molt sobre això i hem fet moltes aportacions. Lactància és un altre dels grans determinants sobre el desenvolupament neuroconductual. Malgrat que fins i tot quan parlem de tòxics persistents, pesticides i aquestes coses, podia ser que la lactància fos la via d'entrada d'aquests contaminants en el bebè, fins i tot en aquests casos demostràvem que lactància és un gran protector i un element benèfic per al desenvolupament del bebè, no només sobre el neurodesenvolupament, també sobre tota la salut respiratòria. I em sembla que aquí jo acabo. Sí, gràcies, Jordi. De fet, en aquesta última intervenció que has fet, que responia sobre el tema de l'alletament, una mare ens preguntava si farem estudis sobre això. I com ja ha dit el Jordi, ja s'ha fet molta recerca sobre aquesta qüestió i les recomanacions a l'Organització Mundial de la Salut són molt clares de que si es pot fer alletament matern exclusiu durant 6 mesos, doncs millor. Però sí que deixa'm dir, Mireia, que... O sigui, fa 25 anys que fem cohorts de naixement i el que hem fet en BISC és aprendre de les anteriors i millorar moltes coses, no? I aleshores BISC ens dona moltíssima informació més enllà de la contaminació i aleshores ara, per exemple, amb BISC serem capaços de respondre preguntes que no havíem respost abans sobre lactància, per exemple, no? O sigui, la lactància de llarga durada, no tenim tants estudis. Doncs BISC que ens permetrà respondre també a altres preguntes sobre lactància.
Val, de fet, Jordi, la mateixa mare que ens preguntava sobre això, ens diu que no recollim mostres de llet materna i que llavors si això ens semblaria interessant. No sé si vols contestar tu. Ja, no, sí. A veure, això ho havíem fet, a la Cort de Sabadell ho havíem fet. El que passa que en aquest cas i mesuràvem els àcids grassos a la llet materna, el que passa que és d'una envergadura tal que en aquest cas hem prioritzat altres coses i creiem que amb la informació que tenim doncs podrem respondre a les preguntes noves sobre aquest tema. Sí, de fet ens demanen no només pels beneficis, sinó també per la presència de microplàstics o químics que hi pugui haver en la llet materna. Sí, però... sí que, de fet, com nosaltres vam entrar a fer cohorts a l'any 94, estudis de cohorts, era per respondre a aquesta pregunta. I creiem que l'hem respost abastament nosaltres i altres grups. La part beneficiosa de la lactància contrarresta de manera molt gran la part perjudicial. És a dir, hi havia una pregunta que no sé si l'he respost, que era sobre què era més important si la contaminació... Quin era l'aspecte ambiental més important en quant a impacte? I el que he de dir és que amb totes les dades que tenim a nivell mundial, que hi ha una cosa que es diu el Global Burden of Disease, que reuneix tota la literatura científica mundial, això es fa des de Seattle, i quantifiquen l'impacte de tot el que s'ha estudiat, els pesticides, les antenes, el wifi, el mòbil, doncs els microplàstics, els talats, doncs sabem que la contaminació de l'aire a les ciutats i en els països en vies de desenvolupament, la contaminació de l'aire dins de les cases és el determinant més important de la salut, de manera exageradíssimament més important que tota la resta, els metalls, els pesticides. O sigui que a nivell d'impacte no tenim cap dubte sobre això i creiem que ara per ara el gran repte és aquest, no? Ara, BISC servirà per estudiar microplàstics, servirà per estudiar pesticides, servirà per estudiar el paper dels cosmètics, servirà per estudiar el paper del que en diem compostos semipermanents, els fenols, etc., els plàstics, el que cobreix les paelles. Tot això nosaltres, perquè ja tenim, en aquest cas, tenim financiació per analitzar aquestes mostres d'orina i tenim ja els laboratoris on analitzarem tot això, el bisfenol A, els phtalats, totes aquestes coses. I podem dir, ara per ara, que no, la nostra sospita, amb les dades que hi ha hagut fins ara, és que el paper dels microplàstics no serà tan rellevant com el que tenim a la contaminació atmosfèrica. Per què? Perquè la contaminació de l'aire és constant. Val. I l'altre és intermitent. Anem avançant. Ens pregunten també si a la lactància artificial també hi ha contaminants. No sé, Jordi, si vols respondre breument a aquesta pregunta. No. A veure, això va ser una crisi molt gran que hi va haver-hi a Alemanya als anys 80, quan es va descobrir el fet aquest dels compostos persistents, és a dir, contaminants que costa molt d'eliminar del cos, i que es transmeten per la lactància, perquè són lipofílics, es tenen apetència sobre les grasses. I això va portar que moltes mares deixessin de lactar per pols químics. I això va ser una catàstrofe terrible, perquè el perjudici que va representar de deixar de lactar, perquè les llets artificials doncs, realment no tenien aquests contaminants, va ser extraordinari. És a dir, no hi ha cap excusa per deixar de lactar, encara que hi hagi químics a la llet. Gràcies, Jordi. Llavors, ja per el tema nutricional, ens pregunten si hi ha nutricionistes en el grup d'investigadors. Pròpiament a BISC tenim gent que col·labora, nutricionistes que col·laboren amb nosaltres, no? Com per exemple la Sílvia, que treballa a IS Global. Per tant, sí que en tenim, tot i que no és el
la temàtica més forta dintre del projecte VISC. I sobre, ens pregunten també si, a banda de per recollir hàbits de dieta, si hi ha altres maneres de recollir la informació que no siguin qüestionaris i els límits i les avantatges dels qüestionaris. No sé, Jordi, si vols contestar o... Sí, sí. Bé, hi ha poques coses a fer, eh? No hi ha massa més a fer. Hi ha el que se'n diu la memòria de les darreres 24 hores, o el que fem nosaltres, que se'n diu Food Frequency Questionnaires, els qüestionaris de freqüència alimentària, o els marcadors biològics. Doncs, entre els Food Frequency Questionnaires i els records de 24 hores, tenim molt clar que pels nostres estudis són més, al final, més eficaços els Food Frequency Questionnaires. I anirem fent, per alguns nutrients, anirem fent determinacions biològiques, que, de fet, també tenen els seus problemes. Són molt més precisos perquè en aquell moment et diuen quina quantitat d'àcids grassos tens, o vitamina D tens, o àcid fòlic tens, o etc. Però, per altra banda, t'estan mesurant un període curt de temps de la teva... Aleshores, tot té pros i contres i el que fem sempre és combinar els diferents tipus de mesura. Val. Bueno, ens diu que moltes gràcies, la Laia ens diu moltes gràcies per traslladar-nos aquesta idea bàsica, que la contaminació de l'aire és la que té uns efectes més nocius i per dir-nos que no deixem la lactància materna, que sovint és molt dolorosa i dura, no? De fet, hi ha una mare que ens preguntava si les altres mares havien tingut problemes perquè el nen s'enganxi al pit i tal. En tot cas, potser la Lola i la Elisa després ens poden comentar si això és un fet raro o és prou comú en les mares. I la Laia també ens diu que anima a demanar ajuda si us costa molt a compartir amb altres mares buscant grups de suport. Doncs això. Si voleu, Lola i Elisa, si voleu comentar sobre aquest aspecte de l'alletament. Sí, bueno, jo crec que hi ha una part de l'embaràs que a vegades informem poc i que necessita molt de suport, que és el postpart. I llavors ningú ha dit que seria fàcil i crec que la lactància materna és un esforç molt important de les dones que s'ha de reconèixer perquè no sempre és fàcil. Jo crec que una de les coses més importants és que la mare sempre estigui tranquil·la. Crec que el que més ha de predominar és el contacte materno-filial i el vincle emocional. I que si, per el que sigui, en aquell cas no és fàcil, mai s'ha de sentir culpable. En plan, estem en una societat avançada en què cap nen es morirà de gana, i és a dir, que se'l pot prendre amb calma i tranquil·litat i mai estressar-se. I prioritzar, doncs, això, el vincle, i a poc tothom s'acaba sortint. I donar molts ànims, que a vegades és fàcil i a vegades és molt difícil, però no és culpa de ningú. Gràcies, Lola. I després, si vols, Elisa, contestar, l'Anna Rosa ens pregunta si hi ha diferència entre els nens nascuts per part natural i els nascuts per cesària, ja sigui de manera selectiva o d'urgència. Però en relació a la lactància? No, jo crec que aquí ja és més en relació a la salut, els impactes que pot tenir en la salut haver nascut en part natural o en part per cesària. És una pregunta molt complicada perquè realment també depèn molt de les circumstàncies d'aquestes cesàries. Normalment es fa necessària per un motiu o bé materno o bé fetal, no? I per tant, probablement en aquell part hi ha hagut alguna complicació. És a dir, possiblement doncs, ha sigut doncs, un problema o pot haver un patiment fetal, o pot ser que sigui un nen prematur i per això ha hagut de ser necessària, o pot ser que hi hagi hagut doncs, un problema de la mare que hagi requerit una cesària. Independentment del motiu, l'impacte que té en general el fet de néixer amb una cesària comparat amb un part, si poséssim que no hi ha hagut cap complicació important, no hi ha una repercussió que se sàpiga. No? Sí que és veritat que el moment del naixement és un moment molt, molt important per la generació del primer vincle entre aquesta mare i aquest bebè. I cada vegada això ho hem anat aprenent també nosaltres com a obstetres, que aquest moment ha de mantenir aquest vincle, o sigui, ha de permetre que faci aquest vincle com si fos un part vaginal, no?
Així doncs, les nostres unitats d'obstetrícia cada vegada s'han adaptat més als quiròfans en aquest moment del naixement, si és per cesària, de tal manera que pugui estar la família junta, és a dir, mare i la seva parella, no? Pare o altra mare, i que aquest bebè pugui estar en braços i a pell en pell de la mare després del moment del naixement. El clampatge tardà també s'intenta fer la cesària sempre que és possible i no separar en cap moment la mare d'aquest bebè. Això és el que té més impacte, no tant la manera de néixer, sinó que aquesta vincle es pugui realitzar, no? I en aquest sentit, doncs, això s'està intentant preservar al màxim i, per tant, també, com deia la doctora Gómez Roig, seria molt important que no estigmatitzem la cesària com un fracàs, sinó com una altra manera que ens dona la majoria de vegades, és per un fet de necessitat i, per tant, no hem d'estigmatitzar, no? Ni les dones el fet que el vostre fill hagi hagut de néixer per una cesària, ni us preocupeu per les conseqüències més enllà del fet de néixer per una cesària, sinó que la cesària, com deia el doctor Sunyer, també és una eina que ens ha permès millorar la salut materna i fetal i neonatal, i per tant s'ha d'agafar com doncs, una opció més i que no té majors conseqüències, sempre i quan, repeteixo, es pugui generar aquest vincle que també ens ajuda molt a que s'estableixi de forma correcta la lactància materna. Per tant, doncs, jo sí que us animaria a ser pesats o pesades en el moment d'aquest moment doncs, que es preservi al màxim aquesta intimitat de la família. Gràcies, Elisa. Hi ha un espectador que ens demana, o participant, que ens demana si la web de l'Ajuntament de Barcelona per seguir la qualitat de l'aire és suficientment de qualitat o si hi ha alguna altra pàgina on pugui seguir els nivells de contaminació. I en aquests moments, tant la de la Generalitat com la de l'Ajuntament són molt bones i també hi ha alguna empresa privada, ara no tinc el nom que ho hauria de saber, que té molt bones pàgines webs. El fet de tenir el supercomputer aquí a Barcelona fa que en aquests moments hi hagi moltíssima informació en directe, de les millors rutes en bicicleta. O sigui, a Ongoing Activa tens diverses pàgines que et poden informar de com està la situació de l'aire i la qualitat de l'aire per diferents activitats, etc. D'acord. Bé, ens anem acostant a les 12. Tenim algunes preguntes més. Intentem ser concisos amb les respostes. Jordi, només recordar que hi havia un participant que ens demanava la prova exacta que es va fer servir a Breath per mesurar la memòria de treball. No sé si li vols donar el nom concret perquè en sigui conscient. Jo el que li recomanaria és que vagi als articles. Es diu ANT per mesurar la memòria de treball, però hi havia moltes altres mesures, que vagi als articles i que es busqui els articles. Sí, podeu buscar la pàgina web del projecte, que és Projecte Breath, Breathe, THE, i allà hi ha els articles penjats i podeu també baixar la informació. També ens pregunta una mare si hem pogut mesurar d'alguna manera com els animals afecten, entenem, el desenvolupament dels nens. Hi ha hagut alguns estudis, no, Jordi, de la presència d'animals o no? Sí, no, de fet, nosaltres recollim informació sobre els animals. Aquest és un tema superinteressant. Sobretot ha sigut molt interessant amb salut respiratòria, però pot ser que també hi ha informació sobre això, sobre en el desenvolupament del cervell. Veurem què reporta BISC sobre aquest tema. Moltes gràcies. Llavors hi ha una mare que pregunta que per culpa de la pandèmia va haver de desplaçar-se a Barcelona fa uns 6 mesos cap als Pirineus i llavors ella demana, diu, quina és la pertinença de que jo segueixi participant o no en aquest estudi. Bé, deixa'm contestar a mi. Deixa'm contestar. Tothom que entra a la cohort volem que segueixi la cohort. I les noves tecnologies faciliten això perquè potser és impossible fer una visita per part de la Muriel, però sí que podem enviar qüestionaris per internet o el que sigui.
És a dir, que la nostra intenció és que ningú que ha començat desapareixi, perquè tota peça d'informació, malgrat no ser completa, és rellevant. De manera que hem de tenir en compte els canvis i hem de saber-los incorporar en les anàlisis, però sí que no volem que cap de les persones que han entrat a la cohort desapareixi de la cohort. Val. A través del chat us hem fet arribar la web del projecte Breath per si que vulgueu consultar els resultats. Val? I després hi ha dues últimes preguntes. La primera, que potser la Lola i l'Elisa aquí ens poden il·luminar, és si la contaminació de l'aire pot afectar el pare abans de la concepció en el desenvolupament del fetus. Bé, és una pregunta complexa, però no sé si tenim la resposta. Lola, perdona el micròfon. Bueno, hi ha estudis, no? Ja sabem que la influència de l'ambient, sigui a través de la contaminació de l'aire, a través dels productes químics, pot afectar la qualitat del semen. Llavors, això és determinant a l'hora de la concepció. És a dir, tot l'ambient que envolti el pare és igual d'important que el que envolta la mare, sobretot al moment de la concepció, per això que estic explicant, sobretot per la qualitat del semen i altres temes de salut. Gràcies. I després ja... Sí, tant, Jordi, endavant. I un dels dèficits que tenim a VISC, en part per culpa de la Covid, no? És l'estudi dels pares. Entre altres coses, per exemple, perquè ara en les visites als hospitals només ens deixen entrar les mares i els pares no poden acompanyar a la mare, no? Però creiem... O sigui, nosaltres el que voldríem és que aquesta fos una cohort de nens, mares i pares, perquè el paper del pare s'ha estudiat molt poc a totes les cohorts. Penseu que nosaltres estem en una xarxa de cohorts de recent nascuts a la xarxa que hi ha europea, que hi ha desenes de cohorts, i és el problema comú a totes les cohorts. I en el VISC nosaltres volíem fer un pas endavant i ser més actius i recollir més informació dels pares, però per cada pare tenim tres mares. És a dir, que és un dèficit que no acabem de sortir-nos i, bueno, quan s'acabi la Covid no sé què haurem de fer, però és realment doncs una part negativa que creiem que seria molt important incorporar els pares tant en la criança com el seu paper en el neurodesenvolupament i també, com explicàvem ara, el paper també amb l'ambient. Molt bé, moltes gràcies. Hi ha una última pregunta que ja no és científica. Ens demanen si és possible ajudar l'estudi a nivell econòmic mitjançant donacions. La veritat és que no ens ho havíem plantejat mai, però no sé, Jordi, què vols contestar a això? A veure, clar, sí, entenc que aquesta és un dèficit i un aquí que haurem de mobilitzar això, perquè una cohort és extraordinàriament cara crear una cohort. Ja us he dit, tenim 25 persones contractades des de fa 2 anys. El Covid ens ha fet mal perquè ens ha fet que baixéssim el ritme i s'allarguessin els tempos. Hi ha analítiques que costen 600 euros cada analítica. Si tenim, imagineu-vos, 1.000 nens o 1.000 mares, són 600.000 euros només una analítica. És a dir que estem parlant de milions d'euros. Aleshores, nosaltres dediquem molts esforços a competir per obtenir recursos. I aquesta és una via que hem de desenvolupar. O sigui que si aquest pare té algunes idees i ens pot ajudar, doncs això, tenim un Analies Global, però també a Sant Joan de Déu i a Sant Pau saben, tenen també aquesta voluntat, doncs li agrairíem molt que ens doni idees de com fer-ho. D'acord, doncs en principi, a veure, tenim una última...
Val, hi ha una mare que diu que hi ha grups de recerca que han muntat micromecenatges i han obtingut recursos i si és cert, sobretot pel Covid s'ha engegat molt aquest sistema. I de fet, a IES Global tenim també una secció per donar diners, però és només pel Covid, però com a projecte VISC mai no ens ho havíem plantejat i en tot cas, doncs, donat que hi ha, sembla que hi ha interès per part de les famílies, doncs ens ho plantejarem. I la Laura Aguilera pregunta com podrem adreçar a altres famílies aquest estudi. Doncs al final és un boca a orella, si teniu xarxes socials, fer difusió a través de xarxes socials de que encara estem buscant voluntaris, tot i que ja queda poquet per acabar el reclutament, però en tot cas, doncs això, el boca a orella i les xarxes socials, bàsicament. I amb això jo diria que ja hem respost totes les preguntes. Evidentment, si en teniu més, el nostre correu és visc-project en anglès, @isglobal.org. També teniu els contactes de la Ceci, la Muriel, l'Estela, la Neus. Vull dir que ens podeu contactar via qualsevol d'aquestes vies i fer-nos arribar les vostres preguntes o si en algun cas considereu que no heu rebut els resultats que hauríeu d'haver rebut, doncs també ens ho mirarem i intentarem adreçar el vostre problema. I res més, moltes gràcies per haver vingut, per haver estat aquí amb nosaltres. Per nosaltres és molt important, com ha dit el Jordi, que hagueu participat i poder interaccionar d'alguna manera amb vosaltres, tot i que hagués estat millor poder-nos veure les cares i haver pogut parlar de manera més normal, però en fi, el Covid és el que té. I res, esperem que d'aquí a uns mesos doncs, puguem ja fer una nova presentació amb ja resultats més dels que vosaltres sempre ens esteu demanant, no? Amb com afecta realment la contaminació al desenvolupament dels vostres fills. I la Cecília diu que vol comentar una cosa abans d'acabar. Bueno, jo abans d'acabar ha sigut un plaer estar amb vosaltres realment i veure les preguntes i ara també bueno, les iniciatives dels pares. Dir-vos que són les... bueno, aquesta és una empenta per nosaltres també, els treballadors de camp, per ajudar-nos a tenir energia, a ganes de poder fer ciència amb vosaltres. Sabem que a vegades es fa una mica pesat perquè demanem molt, truquem molts cops, demanem qüestionaris, estem darrere, WhatsApp, ara això, no t'oblidis. Ho fem entre tots, tant vosaltres com nosaltres, i bueno, jo vull agrair-vos de part de meva i de la Muriel, de la Neus, de l'Estela, de tot l'equip de tècnics d'ambientals, que sempre esteu allà amb un somriure, amb ganes, i també que ens heu ajudat a passar aquesta pandèmia, també contestant qüestionaris i amb molta energia, i bueno, que moltes gràcies per l'esforç que feu cada dia. I continuem amb més ganes encara. Molt bé. Molt bé. Doncs ens veiem a la pròxima trobada i moltes gràcies. Moltes gràcies. Bona setmana. Adéu. Bona setmana.